Bueno, mica, mica. Conta, Jordi. Complicat. Aquí ja no s'ha fet. T'estic filmant. Vale. Vale. Millor per l'altra, millor per aquella. No, però ara... Jo he pujat bé per aquí, jo he pujat bé, eh? A mi ja l'hauria de ser per costat. Vinga, molt bé. Molt bé. Hala, perfecte. Vinga, Àngels. Saluda. Digues hola. Hola, l'he fet. Vale, cuidado, cuidado, no t'arrafis. Ja. Tira amunt, tira. Vinga. Ei, endavant. Molt bé. Molt bé. Bueno, i una vista general del que es veu allà al fons. Genís! Vinga! Vinga! D'aquí a la SEAM! Demana l'entrada a la SEAM, eh? Ja podem fer SEAM aquí nosaltres. Vinga! Ara, cap amunt! Vinga, David! Molt bé, tio! David! Ai, Antonio, espera, que fa una te la mirada! Ballant i tot! Que maca aquesta barrera de núvols que hi ha aquí davant. Però pel darrere o pel davant? Bueno, un punt amb una mica de dificultat. Molt maco, molt maco. Sí, sí, molt guapo. Vaya paret. Bueno, bueno, ja arribem a la pista. Ja arribem a la pista. La pista. L'autopista, l'autopista. L'autopista. És una foto del terrat que des d'aquí es pot veure Mart.
La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixem de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. Un altre temps on parlarem amb altres déus. El meu secret subtitulat Camins d'arròs, camins de blat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem.